com Tirant va ser ferit al cor amb una fletxa que li tirà la deessa Venus perquè mirava la filla de l'emperador. Quan l'emperador deia totes aquelles paraules, les orelles de Tirant van escoltar atentament, però els ulls, per la seva part, només contemplaven la bellesa de Carmesina. I com que feia molta calor, ja que les finestres havien estat tancades per llarg temps, la princesa portava la camisa mig descordada i mostrava els dos pits com dues pomes del paradís que semblaven de cristall. Aquestes van hipnotitzar els ulls de Tirant i els van donar entrada amb tal empenta que no van saber trobar la porta per on sortir i es van trobar empresonats per sempre sota el poder d'una persona fins que la mort els va separar. Però us puc dir, certament, que els ulls de Tirant mai no havien rebut un aliment com aquell, que per més honors i consolacions que hagués vist, aquell de la infanta va ser el més fort. L'emperador va agafar de la mà la seva filla Carmesina i la va treure fora d'aquella cambra. El capità va agafar del braç l'emperadriu i tots quatre vam entrar en una altra estança molt ben guarnida de paraments on s'explicaven les històries dels següents amors: de Floris i de Blancaflor, de Tisbe i Píram, d'Eneas i de Dido, de Tristany i d'Isolda, i de la reina Ginebra i de Lancelot, i de moltes altres, i tots aquells amors eren pintats d'una manera molt subtil i artificial. Llavors Tirant va dir a Ricard: «Mai no haguera cregut que en aquesta terra hi hagués coses tan admirables com les que veig». Això ho deia més per la bellesa de la infanta, però aquell no ho va entendre així. Tirant va demanar llicència a tothom i se'n va anar a la posada. Va entrar a la seva cambra i va posar el cap sobre un coixí, als peus del llit. No va passar gaire estona que li van anar a dir si volia dinar. Tirant va dir que no, que li feia mal al cap. Però ell estava ferit d'aquella passió que molts enganyava. Diafebus, quan veia que Tirant no sortia, va entrar a l'habitació i li va dir: «Senyor capità, us prego que, pel meu amor, em digueu quin és el vostre mal, ja que si jo us puc donar algun remei, ho faré amb molt bona voluntat». «Cosí meu», va dir Tirant, «no us inquieteu pel mal que ara m'ha vingut. A mi em sembla que només es tracta del mal de mar, que m'ha deixat baldat». «Oh, capità, a mi que de tots els mals que heu tingut n'he estat l'arxiu, ara voleu amagar-me el que us passa? Ara per tan poca cosa em bandegeu dels vostres secrets? Digueu-m'ho, us ho demano, no em vulgueu amagar res que us faci sofrir». «No em turmenteu més», va dir Tirant, «que mai no he sentit un mal tan gran com el que ara sento, que ben aviat em portarà una mort miserable o una glòria reposada, si la sort no m'és contrària, ja que la finalitat de totes aquestes coses és el dolor, a causa que l'amor comporta amargor». I després de dir això, es va girar de l'altra part. Tenia vergonya i no gosava mirar Diafebus a la cara, i de la boca no li pogué sortir cap més altra paraula que la que va dir: «estimo». Tan bon punt ho acaba de dir, els seus ulls van començar a destil·lar llàgrimes mesclades amb sanglots i sospirs. Diafebus, veient el comportament vergonyós del seu cosí, va comprendre la causa ràpidament. Tirant sempre havia escridassat tots els del seu llinatge i fins i tot aquells amb qui tenia amistat, si mai havien parlat d'amors. La seva resposta sempre havia estat: «Sou ben folls tots aquells que estimeu. No teniu vergonya de llevar-vos la llibertat i de posar-la en mans del vostre enemic, que abans us deixarà morir que tenir-vos piedat. D'aquesta manera sempre s'havia burlat de tothom. Ara veig», va dir Diafebus, «que heu caigut en el llaç de l'amor, al qual ningú es pot resistir ni amb tota la força humana». I Diafebus, pensant en el remei que aquest mal necessita, amb un gest piadós i amable, el va consolar. Com la princesa conjura Tirant que li digués qui era la senyora que ell tant estimava. «Digueu-me, Tirant», va dir la princesa, «si Déu us deixa obtenir el que desitgeu, digueu-me qui és la senyora que tant de mal us fa passar, que si us puc ajudar en alguna cosa, ho faré de molt bona voluntat, perquè estic frisosa per saber-ho».
Tirant va posar la mà a la màniga i en tragué el mirall i va dir: Senyora, la imatge que aquí veureu em pot donar mort o vida. Maneu-li, Altesa, que em tingui pietat. La princesa va prendre ràpidament el mirall i amb passos accelerats va entrar a la seva cambra pensant que trobaria el retrat d'alguna dona pintada. Però no hi veia res més que la seva cara. Llavors va comprendre que la festa anava per ella i es va admirar molt que un home pogués declarar-se una dama sense parlar. I mentre estava encara dins del núvol de plaer per la cosa que Tirant havia fet, van arribar la viuda reposada i Estefania i van trobar la princesa molt alegre, amb el mirall a la mà. I elles van dir: Senyora, d'on heu tret aquest vestit tan galant? I la princesa els va relatar la declaració d'amor que Tirant l'havia fet. I va dir que mai no havia vist fer a ningú d'aquella manera. Ni en tots els llibres d'històries que he llegit no he trobat mai una declaració tan graciosa com aquesta. Quanta glòria i quants coneixements que tenen els estrangers. Jo em pensava que tot el saber, la virtut, l'honor i la gentilesa es trobaven entre la gent grega, però ara veig que n'hi ha molta més en les altres nacions. La viuda reposada va respondre: Ai, senyora, com us veig caminar pel pedregar. Un peu us va tan endavant que l'altre no el pot aconseguir. Veig les vostres mans plenes de pietat i els vostres ulls atorguen allò que els altres volen. Digueu-me, senyora, us sembla just o honest que la vostra altesa faci tants favors i festes a un servidor del vostre pare que ha estat rebut a casa seva quasi per l'amor de Déu i que ha estat foragitat pel famós rei de Sicília amb gent arreplegada i robes d'or i de seda manllevades? Per un home com aquest voleu perdre la fama perpètua de la vostra castedat i posareu en perill poder viure sota els vestits de donzella i ser filla de l'emperador i de la persecució i infàmia que si esdevindrien quedarien ferides les orelles de tots els oients? Faríeu bé de recordar que tota donzella d'honor s'ha d'allunyar d'aquests inconvenients que us porten a la vergonya. Heu oblidat que molts magnats i grans senyors, i reis i fills d'aquests, us desitgen per contraure lleial matrimoni, i que vos, fins ara, els heu rebutjat amb paraules falses. I d'aquesta manera heu decebut i enganyat cada dia el vostre pare, i no us voleu avenir a la veritable execució del vostre bé, honor i fama. Més us valdria morir o no haver eixit del ventre de la vostra mare, abans que tal infàmia arribara a les orelles de gent honorable. Més us valdria, filla meua, que morireu estimant l'honestedat que viure vergonyosament. La princesa es va alterar molt per aquestes paraules que la viuda havia dit. Quasi plorant, va entrar al seu tocador. Estefania, rere seu, l'anava confortant de la millor manera que podia, dient-li que no s'havia d'angoixar tant. «No és una desgràcia horrible», va dir la princesa, «això d'estar subjugada al pare i la mare, i que, a més, sense cap motiu, la vida que em va lletar em renyir d'aquesta manera? Què faria si m'hagués vist de debò fent alguna cosa deshonesta? Segurament ho esbombaria a crits per tota la ciutat. Poso esperança en Déu perquè m'ajudi a castigar aquesta malvada llengua malparlada que sempre arrossega blasfèmies injurioses». A mi, va dir Estefania, ni el temor al meu pare em faria estar sense dansar ni festejar com nosaltres, les donzelles cortesanes acostumem a fer. Les donzelles de la cort han d'estar ben orgulloses de ser amades i festejades segons les tres menes d'amor, o sigui, la virtuosa, la profitosa i la viciosa. La primera es dona quan un gran senyor, infant, duc, comte o marquès estima una donzella. Així ella l'ha d'estimar. La segona és la profitosa, i aquesta esdevé quan algun gentil home induïx la voluntat de la donzella amb donatius, o sigui, que només l'estima per al seu profit. La tercera és la viciosa, quan és la donzella qui estima el cavaller per al seu plaer. Un amor com aquest ens sembla molt millor que qualsevol altre. Quan la princesa va sentir parlar Estefania amb tanta gràcia, va començar a riure, i li va passar gran part de la melancolia que tenia. «I espereu, senyora», va dir Estefania. «Encara us vull dir més, sobre 3 articles de la fe que crec que vostra altesa no sap ni n'ha sentit mai a parlar.
Si els homes sabessin la condició de nosaltres, les dones, per Déu que menys esforç induirien les donzelles a la seva voluntat. Totes nosaltres tenim de natural 3 qualitats. La primera, totes són codicioses, la segona, goloses, la tercera, luxurioses. L'home de bon sentiment ha de saber quina d'aquelles qualitats li plau més a la dona que cerca. Si és codiciosa i vos li doneu més coses que a un altre cavaller, deixarà aquell i anirà amb vos. Així, la farà desenamorar del que estimava i us estimarà a vos. Si és golosa, feu-li regals que siguin llaminadures de tot tipus i fruites primerenques, les que a ella millor li plaguen. Si és luxuriosa, quan parleu amb ella, parleu-li només d'aquelles coses que la complauen, perquè les dones encara tenen una bondat major que les casades, si s'enamoren de veritat, es rebaixen a qui siga, encara que es tracti d'algú més vil que el seu marit, enganyant així tota honestedat.